seguim amb els vídeos per explicar quines són les mancances, problemàtiques, necessitats que hi ha als diferents barris de la ciutat de Tarragona. Som la Laia Estrada i el Jordi Martí, regidors de la CUP de Tarragona, i ara som a Boscos amb la Isabel i l'Agustín, que són dos veïns que ens explicaran una miqueta quines són les principals qüestions que caldria abordar aquí en aquesta zona, i que la veritat és que tenen un contingut prou important, però alhora serien fàcilment solucionables si hi hagués una voluntat política real, no? Llavors, ens han demanat primer de tot que ens poséssim en aquesta part del barri, que és el carrer Guatlla, i ens han explicat, entre d'altres coses, que en aquest carrer s'hi acumulen les males herbes perquè Fomento no pasa. Si voleu explicar algo. Correcto, o sea, no pasan a limpiar nunca, esta calle es que prácticamente no existe. Y bueno, como podéis ver, este estado en que está. La calle Guaya llega hasta el final y continuamos aquí hacia la izquierda, que es la misma calle. I a banda d'això, ens heu explicat que aquí davant tenim una finca, i que és una finca que sí que hi ha persones que estan fent de masoveres, però que es dediquen bàsicament a tenir cura del que és la casa, però no treballen pròpiament el que és la terra, i per tant va creixent el sotabosc, de tal manera que hi ha un risc d'incendis considerable. Sí, ara anem a mirar també una altra part del carrer Guatlla. Ens resultava molt interessant el que ens explicàveu, perquè justament des de la CUP hem defensat diverses ocasions que es facin actuacions en clau de prevenció d'incendis, i a més vam parlar curiosament d'això, de la necessitat primer de tot de complir les nostres obligacions com a Ajuntament i fer prevenció d'incendis en les finques municipals, per després poder requerir els propietaris que fessin el mateix, perquè un ha de predicar amb l'exemple. La realitat de Tarragona, malauradament, és que ni una cosa ni l'altra. Bé, aquí ens havíeu ensenyat. Todo esto es la calle Guaya, continúa siendo la calle Guaya. Y como podéis ver, el bordillo está cerrado desde hace años porque no pudo pasar un coche de bomberos. Y bueno, lo tiraron y continúa estando. Sí, hubo un incendio, como no tienen acceso, coche de bomberos no hay acceso, no pueden entrar. Si aquí pasa algo, se quedan aquí al final, no hay. Entonces, bueno, esto continúa igual. Y este campo, que es de los señores que hablábamos antes, que viven aquí en aquella finca, no lo limpian nunca. Y bueno, esto está así, está súper seco. Quan parleu de netejar, concretament això, us referiu a treballar-ho, no? Vull dir, treballar la terra, el que és tallar el sotabosc, no? Quan parleu de netejar, ho dic perquè potser algú podria mirar i... Limpiar lo que es la zona de bosque y evitar también de alguna manera, porque si nos adentramos para ahí dentro, está lleno de muebles. Vale. Que lo veremos después, yo qué sé, de basura. Vosaltres recordeu algun incendi aquí? Sí. Quan va ser? Este último que ocurrió debe ser como hace unos 20 años o por ahí. Puede ser. Por ahí. Fa 20 anys és quan va entrar el camió de bombers i va llançar a part de... Unos 20 años debe ser de ¿Y no esto. han arreglado desencabados? No, así Ahí está. están las piezas. Las piezas continúan estando tal como lo dejó. Que això ha comportat algun que altre problema, Pues no? mira, Pels una veïns? vecina de aquí, claro, porque había otro coche y todo estrechito, se cayó por el coche. Los vecinos de aquí, la energética se fue. Una veïna amb el cotxe va caure. Sí, con el coche se cayó ahí dentro. Val, anem cap a l'altra zona, no? Sí. Y bueno, como nunca se dice, las desgracias por todos lados. Sí, o sea, la única manera de mantener limpio esto es limpiarlo nosotros. Entonces pienso que no es justo, nosotros pagamos unos impuestos y tenemos totalmente derecho a que el ayuntamiento sepa que aquí vive gente. Este es otro vecino, también que está un poco mosqueado por el tema el Jordi. Hola. Estem gravant la situació d'aquí de Boscos. El que s'ha de fer és tallar-ho, no gravar, perquè fa 25 anys que anem darrere de que ho tallin. De que tallin, de que netegin el sotabosc. Sí. Imagina't aquí.
No m'estranya que quan se vol dir amb aquest merder que hi ha de terres que fotin foc aquí, perquè fa 30 anys es va cremar tot això. Ara ens ho explicaven. No, sí. pero el segundo incendio más pequeño... Tu no No, havies nascut. Com un este es incendi? otro incendio que hubo. Ah, un anterior. Anterior. Un anterior. Anterior. Tot. Aquests pins tenen 30 anys. Sí. Estava tot arrasat. Sí. Encara es veurà un rest. Sí, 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 Va sí. pujar des d'allí dalt, des del Llorito, i es va cremar tot Sí. això. I aquella banda d'allà també. Sí. Doncs bueno, sàpiga que nosaltres ho estem demanant, que es facin actuacions de prevenció d'incendis a tot el que és l'anella verda de la ciutat, i això forma part de l'anella verda. De fet, és l'entrada, és una de les entrades de l'anella verda, a un dels espais naturals que tenim. Jo dic que amb això que hi ha de terres cavades, tot això, que en se vol dir... La budellera. La budellera li fotran foc. Doncs esperem que no. Ara anem a gravar la part on hi ha brutícia, Sí, no? L'abocador incontrolat. Home, senyor Ric. Una salona. Voy a buscar l'Amàlia. Bé, aquest vídeo no és un Facebook Live perquè hem tingut problemes amb la connexió, però ho farem tot d'una tirada, com si fos un Facebook Live, de la mateixa manera que hem fet els anteriors d'aquest matí, a Bonavista i també a la Mora. I bé, la idea és continuar anant a tots els barris que tenim a Tarragona per anar parlant amb veïns i veïnes i poder explicar de primera mà totes aquelles coses que formen part de la quotidianitat i que haurien d'estar en el primer puesto de les prioritats d'aquest Ajuntament, no? Si volem garantir el dret a la ciutat dels veïns i veïnes. Lleva toquemos a ver restos de runa, si te metes más para adentro de restos de mobiliario, pero gente que no vive aquí. ¿Sabes? Que no son vecinos. Abocadors il·legals. No son vecinos ¿No? de aquí. I esto és gasolina. M'heu explicat que abans... Sota bosc, que s'acumula. Que per la tarda aquí passa moltíssima gent, no? Perquè ara estem al migdia i... És el camí de la budellera, això? Ya, también muebles, sofás, lo que sea. Eso era chulísimo cuando venimos a vivir aquí. Eso no estaba todo verde. Bueno. Bueno, este trozo que tenemos aquí, como de unos 100 metros o así, de aquí a allá, es una zona muy inestable, peligrosa, porque aquí se empezaron a tirar cosas como restos de muebles, de runa y tal, y ahora aparentemente es una zona boscosa, pero no es así, es inestable, está llena de agujeros. Considero que es peligroso, te puedes meter ahí, te puedes hacer daño, te puedes caer hasta ahí. Una vez hasta había un coche, o sea, brutal. Y esto llega hasta ahí al fondo. Si lo queréis ver, es... Sí, podem... Esta era una zona que antes se hacía mucho deporte por aquí, pero es que ahora es como muy desagradable. Sí, per aquí ens explicàveu abans de començar a gravar que en aquesta zona hi venen famílies, Sí. no? Vull dir que la gent ve a passejar. Sí. Con críos, con perros, con todo. A ver, el ayuntamiento colocó los cartelitos de... Viene gente corriendo, viene gente con bicicleta mucha. Més cap a la tarda, no? Por la Perquè tarde, claro, sí. Sí. Y en invierno Sí, hi ha un todo dels el día, abocadors porque claro, il·legals Es todo hasta el final, hasta casi la casa de aquellos señores que luego os que mostraremos. s'acumula brutícia. Sí, bueno, era un vertedero, sí, o sea, sí. tiraban de todo tipo de cosas. Todo esto. Pasa que ha ido creciendo las hierbas, lo ha ido tapando Sí, va todo. tapando, pero si caminas por encima, No se puedes puede. tener un accidente. Bueno, seria una mica complicat endinsar-te per aquí Ya, dins. pero imagínate, yo que sé, que vas, te Un gos, ocurre, que porta un gos i que se li escapa. y es que además... a Tarragona, tal com han denunciat molts tuitaires, hi ha molts abocadors il·legals en aquest cas, i això potser caldria examinar-ho a fons, perquè segurament si fos més fàcil llançar les coses de forma legal, la gent no optaria per aquest sistema, que evidentment és un sistema incívic, però també és conseqüència de que no hi hagi una facilitat, que és la que hauria d'haver, gran, a l'hora de llançar les coses.
Sí, expliqueu això que deia. Bueno, quería decir que esta zona era una zona que se practicaba deporte, bicis, de montaña y todo esto. Y yo recuerdo al señor Ballesteros, antes de que fuera alcalde, practicar bici por aquí. Y esto estaba. O sea... Que no pot dir que no ho hagi vist. No. Bé, de fet, com m'explicava el Jordi, els tuitaires de Tarragona van fer un recull d'abocadors il·legals. Bueno, esto continúa más para allá, pero bueno, no hace falta que vayamos porque si queréis vamos a ver el otro extremo. D'acord, sí. Y por aquí, si veis, si ya el incendio, la carretera es aquí, luego se estrecha. No puede pasar un camión de bomberos. No, porque esto es de peatonal o motos o bicicletas. Motos traen las bicicletas, pero bueno, ya veis. Se nos ha limpiado hace años. Nunca. Clar, quan parlem de netejar hi hauria com dues idees, no? Entenc, o sigui, vosaltres parleu de netejar realment de la brutícia que hi ha, doncs de la runa, de tota mena de deixalles, de brossa, de tot el que us podeu imaginar, que aquí hi ha un tros de vàter, de fet. De todo, Sí, todo. és que, un vàter sencer, sí. Sí, sí. Ojo, Ojo. I després hi hauria com una altra idea, que és la part de gestió forestal, Exacto. que és una problemàtica generalitzada arreu dels països catalans i també de l'estat espanyol, que és doncs, que amb l'abandonament de les activitats primàries, doncs el bosc ha anat guanyant terreny i bé, s'hi acumula combustible, no? Tot el que és el sotabosc, i a vegades és incorrecte parlar de neteja dels boscos, perquè clar, vull dir, no és que estiguin bruts, el sotabosc no és brutícia, però sí que és combustible, no? I els boscos han passat de ser un lloc, no?, on proveir-nos d'energia, no?, a un lloc que acumula energia, no? I això és una problemàtica que potser no s'està dedicant prou esforços des de diferents administracions, perquè hauríem d'invertir molt més en prevenció per tal d'invertir menys en extinció, no?, en tasques d'extinció. I realment aquí estem a l'entrada de la Budellera, que és l'anella verda de la ciutat, que és el pulmó verd de la ciutat, i que no ens podem permetre el luxe de posar en perill, no?, el nostre pulmó verd, i a part hi ha tota la problemàtica de seguretat pels veïns i veïnes dels nuclis on hi viu població. Todo esto continúa siendo el vertedero hasta dentro de estos árboles. Aparte, aquí, ahora dentro de nada empieza la época de caza y estos son todos cotos de caza que disparan por aquí. Por aquí disparan, ¿vale? Y bueno, parece Vietnam toda esta zona. No se controla. Sí que hi ha trets més a prop de 500 metres de les cases. Aquí mismo. Y vas paseando con el perro y te los encuentras con los perros y la escopeta de caza por el camino de la Budellera. I heu dit que hi havia porcs senglars, jabalís, també. Está plagado, pero plagado. Això també forma part, no?, dels abocadors que dèieu. Sí, te ve que por dentro está todo. Continua. Fins on arriben más para allá. Aquella familia vive aquí, bueno, yo siempre los conozco de toda la vida. Y es una familia que ha luchado mucho. Estaran ara, si anem? Yo he hablado con ellos pues anem, a veure si els podemos trobem. hablar con ellos. Para que nos hicieran caso, pero nada, ya sí. Las pistas por este camino aquí al lado de las casas. Entonces todo está revuelto de los jabalíes. Està ple. Sí, todo. Y es que además incluso hay contenedores para recogida de la runa, sí, de las sobras. de plantas y tal. Vale. Y mucha gente pues yo he visto un camión de jardinería venir aquí y enfrentarme a ellos y hacérselo recoger, y si no, foto y le denuncio al Seprona, ¿sabes? Bé, ara s'està treballant amb el que és la normativa de la deixalleria, perquè de fet en gran part amb la moció dels tuitaires de Tarragona doncs es va veure la necessitat
de flexibilitzar o de facilitar d'alguna manera que la gent pogués portar doncs el mobiliari, sobretot el que són deixalles voluminoses, que les pogués posar on toca, no? Que és a la deixalleria. I bé, s'està treballant en aquesta línia. Nosaltres doncs, farem tot el possible per tal que realment es faciliti el que és doncs, aquesta gestió correcta dels residus, perquè entenem que en la mesura que facilitem que la gent pugui portar les deixalles on toca i que no hi hagi una excessiva fiscalització, doncs podrem facilitar l'eradicació d'aquests abocadors il·legals, que al final el risc al qual ens exposem és ampli, és divers, no? D'una banda els incendis, d'altra banda qüestions de salubritat, d'altra banda de tipus mediambiental directament, doncs perquè també poden generar mal a la pròpia fauna, etc. Què va preguntar si hi ha la família? Tothom té gossos, ¿no? Aquí, per el tema dels robatoris. Claro, porque tienen una finca que es agrícola, que es bastante grande, y entonces, claro, y evitar el robo en la vivienda, porque tal y como está ahora hoy en día, esto está... I heu tingut robatoris per aquí? Sí. Hay a menudo. Ah, sí, aquí al barri, a la En las urbanizació. urbanizaciones de aquí de Llevant hay a menudo robos. Vam explicar el mateix a la Mora Tamarí. Es lo mismo, vamos a ver. I ocupacions d'habitatges? No. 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 És que hi ha alguns altres barris que sí que presenten problemes d'ocupació, perquè la gent es busca la vida com pot i bueno, ja la queda Lo normal, difícil. vamos a ver, sí que hay viviendas que se utilizan en plan vacacional, pero lo normal es que vivan todo el año. Entonces ya es más difícil. Claro, por eso el peligro de un incendio aquí, vivimos muchos miles de personas en todas estas urbanizaciones que juntan. Entonces solo hay 2 salidas a la nacional. No m'explicaràs? Sí, explicàvem abans que a vosaltres, no? Vull dir, us afecten com 2 punts, no? Un Claro. seria aquesta zona d'aquí, l'altre seria el mèdul, no? Todo, es que se comunica todo. Y si ardiera esto, pues hasta acá la Romana, si es que es todo, hasta el Vall de la Rabassada llega, hasta el Camino del Nàstic. Què diuen? Ah, bueno. ¿Eh? Hola. Sí, ens esperem. Estan alerta, eh? No t'apropis, continúa habiendo casas. Hay más casas así aisladas dentro del bosque. Pero esta zona de aquí tienen de este señor y otro señor, están más cuidadas. Sí, claro, ¿Los bordes? zona de la finca está cuidada. Que té tancada la Esteu en una fortalesa, aquí? Que esteu en una fortalesa. I tant. Ves que es posi foc, veuràs tu quina fortalesa tindrem. Doncs d'això parlàvem, justament. Sí, Estàvem ja ho parlant sé. d'això, d'una mica del perill. Però això ja fa temps i ja fa anys que anem a darrere d'això i no res. Aquí ho han demanat, que facin actuacions. Demanar no hem demanat. Nosaltres hem vist amb algú per aquí que van papers i cuentos d'aquests i sempre s'han volgut a veure el que es diuen, però no res. Diuen que sí, que sí. Bueno, y al ayuntamiento hemos hecho denuncias y lo que conseguimos fue que pusieran un cartelito de prohibido tirar basura hasta allá y no Això no fan cas en cap puesto. No és que no facin aquí, en cap puesto. A mi m'agradaria que aquí sí que estigués ben net. Això de tirar, caure Fa calor, sí, fa calor.
Com es diu? Bueno, jo soc la Laia Estrada i ell és el Jordi Martí, ell és l'Albert. Molt bé. Hola, què tal? Estem a l'Ajuntament, ara, som regidors de la CUP. Passeu, ara ja no hi ha perill. És dolent, bueno, és dolent. Bueno, fan la seva funció. feina. Fan la seva funció. Ai, pobret. Calla. No li pegui. Sí, perquè callin. Sí, home, tot franca. No fa cas a ningú. Com se diu? Qui, jo? Carme. Molt de gust, Carme. Sí. Laia. Calla. Ai, jo tinc una neta que es diu Ah, sí? Ah, sí? I avui vindrà. Sí, Doncs així què passa? sí, 9 anys. Doncs Què passa, llavors? estem gravant el que és la problemàtica, potser la principal problemàtica que teniu aquí a Boscos, que seria el risc d'incendis, els abocadors il·legals, Això sí. una mica per denunciar-ho, perquè tant el Jordi com jo som regidors Ja de fa la anys CUP, això, Ja fa anys que ja és tot això aquí. i volem denunciar-ho perquè l'Ajuntament doncs, bueno, es posi les files i Hauríem de faci... fer firmes i entregar-les a l'Ajuntament. Bueno, les firmes serveixen per el que serveixen. Perquè tu passes el tractor, no?, davall de les línies elèctriques i neteja, ho volen Jo explicar. netejo tot això d'aquí, tot allò d'allà. I això d'aquí baix, També això ho d'aquí netejo, baix, també ho també netejo. ho La part de la... netegem. Però clar, després tota la part que li tocaria... Tota la part de la casa, diguéssim, ho fa amb el Sí, això tractor. fa... Sí, sí, És que aquí de de foc ja n'hi ha hagut. Sí, ja n'hi ha Fa hagut molts aquí de anys. foc, fa molts anys. Aquí davant, que també hi ha una revolada d'això de I pins, baix, també es va igual, cremar. també. Ara ha tornat a néixer. Aquí no hi havia res, Sí. Aquí a Bosques no hi havia res. Quan se va cremar, llavors van començar a construir. Sí. Però primer no hi havia res, tot eren pins. I el cremàs, que ho devien fer expressament per poder edificar, el Perquè cremàs, van posar llavors, 4 punts, 4 amb punts 4 de foc. punts de foc hi havia. Quan se va cremar, doncs llavors, com estava cremat ja, van començar a És que fa edificar. tants anys que estem aquí, Quan fa que estan aquí vostès? 70 anys jo, 70 anys. 70 anys. 70 o més. No, 70, en tenia 12, en tinc 82. I el problema és que les finques no es treballen, no? No, això no es treballa. Finques, què dius ara? No en treballa res, Això ja. s'ha fet tot un... Això era del Mas de Vilà, que deien que està aquí dalt el Mas de Vilà. Això que hi ha aquí dalt és el Mas de Vilà, que era l'amo de tot això de per aquí. Però aquest Vilà ho va vendre amb un francès, el Messier Dulart. Dulat, Jacques Dulat. Messier Dulart, ho va vendre Dulart. I el Dulart pues, va construir els edificis aquests que hi ha petits per aquí, això de, com ne diuen, carcolines. Has dit el carboner? El carcoler Vidal, sí, va fer el No carcoler és que s'ho Vidal. digui. I llavors ja va quedar tot abandonat, totem. Això d'aquí dalt és d'uns d'Andorra, això d'aquí al davant. Això anirà a l'abocador? No, a l'abocador. Sí, de l'abocador cap aquí, Sí, de les plantes aquestes, sí, cap allà. cap dalt a la muntanya. Això és un d'Andorra, perquè un dia van vindre dos homes amb un cotxe d'Andorra i van parar aquí. I vaig veure que la matrícula era d'Andorra. I van dir que tot això d'aquí, vaig sortir jo i vaig dir que busqueu alguna cosa. Diu, és que tot això d'aquí, diu, és nostre. Ah, però no els Tot he vist això mai d'aquí, més. eh? Això al Tot davant. això d'aquí. Fins a la muntanya van dir No que eren sabem. ells, d'Andorra. El que- Però no els he vist mai més. No sé. Van dir comprar una subhasta i va acabar aquí la Sí, relació. va quedar tot. Però... Mira, i aquests d'aquí a l'esquerra també és d'una societat que són 24 o 25 socis, un tal Colet, d'aquest de les carns Colet, i diversos que van comprar una finca molt gran aquí i són diversos, 24 o 25 socis. I no s'hi ha fet res tampoc. Abans ho treballaven tot això. El treballaven agrícolament. Sí, agrícolament, amb els tractors ho treballaven. I des que ho van agafar aquests, ha quedat tot hem. Ho han Tot ple deixat de abandonat. bosc, tot ple de maleses, no? Sí. Ja. Doncs mira, O sigui, els aquí únics no que treballa treballen... ningú. Aquí Valtros, hauria no? d'haver una Vostès sí llei. que treballen. Ara ja, xiqueta, té 82 anys. Sí. I fem el que podem, i ja no... Ja és Home, ja que n'hi ha no. prou. Els El olivers... tractor que el tingui, tot ho tinc. Els olivers estan per a... Però és que com tampoc plou, fots una polsegada que bueno, i no... No, Va ara fer no ho un llauro tapó. perquè no plou, està molt sec. Però si plogués, ho tornaria a llaurar tot. Perquè el tractor encara el tinc, tot ho tinc igual.
Però Si ja, veureu, podeu passar. ja no vull fer res, xiquet. Ja està bé, home. He treballat molt. Ja n'hi ha prou. Sí que he treballat, sí. He fet tot molt. Però I ara doncs hem de tractar això, de que aquí mateix haurien de fer un cortafoc. Clar, perquè aquí Que si ha de Tallafocs passar un camió no pot passar. no n'hi ha per Sí, dir. el que No n'hi passa ha. és que les franges d'autoprotecció, el problema és que no s'aclareixen si les franges les han de fer els propietaris de les finques o els han de fer els veïns i veïnes de les urbanitzacions. I de fet l'altre dia vam estar en una reunió a l'Ajuntament i nosaltres vam plantejar que el problema és que no es treballen el que són les finques forestals. I en aquest sentit, doncs, bueno, a veure si s'aclareixen perquè al final uns pels altres doncs tenim el bosc que cada vegada va acumulant més sotabosc i cada vegada va acumulant més combustible i això és un polvorí. Això jo crec que hauria de fer els que se'n cuiden dels boscos Els forestals forestals. ho haurien de fer. A veure, qui ho ha de fer, doncs? I si no... Doncs els expropiem llavors la I finca si i no, ho farem nosaltres. això. I si no, s'hauria de fer que un si compra una finca que les treballa, Clar. com totes aquestes finques se treballaven, que haguessin continuat treballant-les. Clar. Almenys Netejant-les. netejant-les una vegada a l'any, passar un tractor que ho netegés i no hi hauria tot això que hi ha. Y otra cosa, los dueños deben de alquilar el terreno porque todo eso son zonas de caza y la gente paga. Sí, sí, O esto sigui que a és... més van traient un Sí, són rendiment. una societat no? de caçadors, Sí, això. sí. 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 Bé, doncs no els hi volem robar... Aquí, No, no tenim- al temps de la caça, ho tenim tot també fet tenim ja. un perill. Sí. Perquè ja els hi poden dir, o els hi poden exposar, No, no ho fan, de dir, no ho fan, no de ho fan. tants metres a les vivendes, No, no ara es ho pot fan. encarar un a les vivendes. Ara ho fan. Sí, creu-t'ho, qui vol? No, Qui ho fan. vol? Ara només poden caçar a la muntanya. El que passa que no Els dalt passa a la muntanya, els sí. adults tenen Per un aquí, caçador. Sí, aquí a la muntanya, dalt, però cap dalt, aquí baix no. Sí, yo he visto. O sigui, això també és una problemàtica. Bueno, això Els caçadors. quan és la caça del conill. Però el pas, que diuen el pas de tudons i tórtoles i tot això, de dalt, dalt. i dos de peixet. Llavors se senten els tiros per dalt a la muntanya. Volen anar, anem a la muntanya. No, que avui és diumenge o avui és dijous perquè, doncs, no. Per perill. Home, Aquí No pot sortir. el que passa és que això no ho arreglarà ningú, perquè si s'han de gastar quartos l'Ajuntament o la Generalitat o qui sigui, els quartos els volen aquí. Bueno, doncs és Oh, feina, però és feina això tots i totes hauria de que se ser la fet. gastin amb el que se les va gastar. Per això haurien de servir els diners Exacte. perquè no hi hagi incendis ni desastres. Ah, perquè no veu ningú. No es veu. aquí no es veu ningú. Van venir un dia dos urbanos amb un cotxe de l'Ajuntament i van parar aquí. Els va dir que busqueu alguna cosa. Va sortir. Diu, sí, diu, això d'aquí, que tiren brossa i tot està ple, que té un abocador incontrolat. Diu, venim a veure-ho, diu, perquè ara tenen de vindre Això no camions, fa gaire, camions i màquines, i carregar-ho tot i prendre-ho. Tu els has vist, jo tampoc. Ja no van tornar. Fa un any d'això. No has No, més. Esto es del 2013 que yo metí mucha caña. Sí. Sí, vinieron varios grupitos de gente a valorar y tal, pero todo quedó en que limpiaran la calle Guayana. No res, van dir que ho traurien tot i no han tret res. Diu, vindran màquines i camions i tot això que tiren allà dalt, des amunt, aquí a l'esquerra. Diu, aquí dalt hi havia una plaça molt maca. Ja me'n recordo ja. Que sí? Està abandonada. Hi havia una plaça molt Ja l'hem maca. gravat, ja l'hem gravat. Perquè- Aquest vídeo és per fer tota la denúncia de les coses que fa falta aquí a Boscos. A mi no me poses el vídeo. Pues sí, ja està sortint. Ja està sortint. No pateixi, ja arribarem fins aquí. Ja he vist que feia massa moviment, dic malament. Arribarem fins aquí a l'enregistrament perquè ja hem superat el temps que teníem. No me sap greu. No, no patiu. Vull dir, I vols dir que si hi haguessin forces firmes no tindríem més força? Tots No els faran veïns. res. Bé, Perquè sí, aquestes com cases que d'aquí sí, primeres, Home. aquestes primeres, Sí, també estan en perill, eh? Ah, bé, vostè. Fer algun tipus de pressió sí que estaria bé, perquè alguna cosa haurien de dir, com a mínim. Perquè jo aquí hi faig un tallafocs, aquí, Ja l'he dit. perquè no vagi cap allà, que